les joves i no tan joves. S'acopla. Sí, bé. Era bo. Seguim. Era bo. Explicarem la història de la Climenteta. La Climenteta era una noia no gaire agraciada i una mica gafe. Tenia complexa de lletja. Un dia va anar al metge i va dir: doctor, tinc complexa de lletja. I el doctor li va dir: de complexa res, noia, de complexa res. De tornada al metge va anar al metro, estava així de gent. Estava allà apretada, se li posa un home al costat, així, i li fa... Diu: disculpi senyora, li molesta la maleteta? La noia va dir no, i ell va fer... Ah! La maleteta, bo aquest. Total, que amb aquest senyor, que li va fer la broma de la maleteta, li devia tocar bé perquè van concordar i es van fer molt amics. Nòvios, es van fer nòvios, fixa't, si li va tocar bé. Un dia aquest noi anava pel carrer amb un seu company i ella venia per un carrer i el company li diu: hòstia, has vist aquella noia que ve per allà, quin bigoti que porta? Ja no et passis, que és la meva nòvia. Ah, no, però trobo que li queda bé, li queda bé. Un dia se'n va anar a casa d'ella, i allà fora a l'entrada, escolta, uns petons i unes grapejades, una passió, una cosa, i es va enganxar el pare de la noia. Acordant-se tots dos allà. Què, noi, com anem? No, jo ja marxava. Res de marxar, puja cap a dalt, home, que menjarem unes croquetes de la meva dona que les fa molt bones. La croqueta de la Marcela, que està molt buena, Marcela, la croqueta! Sí, el noi puja cap a dalt tot nerviós, posen croquetes, diu: què, noi, t'agraden les croquetes? Diu: em sembla que mai a la vida havia menjat unes croquetes de bacallà tan bones com aquestes. I el pare de la noia diu: guarro escarós, fastigós. Diu: si abans de sopar haguessis rentat les mans, trobaries que les croquetes són de pollastre i no de bacallà. Carnús. Vinga. I ja està. Bon cap de setmana. A reveure.